Les cinc colles del districte de Sarrià-Sant Gervasi han llençat enguany més de 5.000 quilos de caramels. Romeus i Romeves comencen ben d'hora a carregar els caramels, protagonistes de la festa. A la plaça Manyé i Flaquer trobem la colla humorística i el Lluís Joanet, que tot i que fa 10 anys que pertany a aquesta colla, hi ha coses que no deixen de sorprendre'l. Bé, ens ha enganxat la traca de començament de festa. A l'any 1912... es va constituir aquesta colla i la cosa era la humorística. I com que totes les colles anaven amb cavalls, doncs ells, per fer la broma, van dir doncs nosaltres els burros. I a partir d'aquí ja hem sigut la colla dels burros. Al carrer d'Atenes trobem els Romeus i Romeves de la colla antiga de Sant Medir, amb 155 anys d'història. L'Alèxia forma part de la colla més antiga de la festa des de molt petita, seguint les passes del seu avi i la seva àvia. Per mi l'antiga Samaria, el dia Sant Medir, és un dia familiar. Que tots aquí som tota una pandilla de família, una família dolça, diria. Sí. Seguint la tradició que va encetar el forner Josep Vidal i Granés, als voltants de 1830, les colles sembren el somriure amb els caramels. A més, la cara que fan és estupendo, tant els grans com els petits, com tothom. Els encanta que els regalis caramels i et dona una satisfacció. Aquesta festa s'aguanta bàsicament per el seu arrelament, la seva base popular, la implicació de la gent que la tira endavant, que tenen aquesta voluntat forta de continuar participant en aquestes colles. Per al Romeu Sant Medir no és només llençar caramels i desfilar pels carrers. Sempre és una bona ocasió per reunir-te amb els amics, la família i la gent del barri.